Són la quarta edició en què venim aquí a l'espai Chef de Caprabo, un espai on ens sentim molt còmodes sempre per fer doncs, aquesta promoció de la jornada gastronòmica del calçot, una jornada que evidentment dona el tret d'inici a la temporada de calçots a la ciutat de Valls. Hem fet uns plats vinculats amb la cuina del calçot, maridats, com no, amb vins del territori, vins de la Deo Tarragona. Hem fet parat tres tipus de plats, no? Hem fet un risotto de calçot amb xai. Després hem fet un ravioli amb tots els ingredients de la típica calçotada. I després hem fet com una crema de calçot amb un ou putxat de guallera. La botifarra blanca, la botifarra negra, la pròpia salsa, l'allioli, el fesol... Tot això ho hem volgut maridar i hem volgut presentar-ho amb tres formats diferents d'entendre aquest concepte de calçot i de calçotada. Avui ens han demostrat que el calçot dona moltes possibilitats amb cuina molt elaborada, que surt una mica dels estàndards del que és la típica calçotada i, a més, et donen un valor afegit a el que és el producte. La crema amb ceps de calçots estava boníssima i crec que és una solució perfecta per la cuina d'aprofitament, però a mi m'ha agradat molt, molt el ravioli, perquè bueno, és una combinació de sabors i de productes d'aquí amb una mica de vanguardia. Ha sigut un plat que té molta varietat de sabors i ha sigut una barreja molt diferent i molt exclusiva per el gust. Totes les activitats que es fan a l'espai Chef Caprabo, d'aquí de la illa, em sembla molt interessant per poder conèixer molts productes i donar-li una altra possibilitat a la cuina. Les instal·lacions de l'espai Chef Caprabo, per mi, actualment són de les millors que hi hem anat, no? Tots els professionals ho expliquen molt bé, tant al Pins com a Llaplat, doncs molt bé tot, molt bé, estic content. Venir aquí al cor de Barcelona, a la mateixa Diagonal, sobretot acaba sent un win-win per tothom, no? És a dir, jo crec que Caprabo el que fa és una aposta important pel territori, pels diferents productes de proximitat. Per donar a conèixer al públic en general el que s'està fent, el que s'està cuinant, i el que s'ho estava bé des dels petits productors. Des de Caprabo continuem recolzant la producció local i creiem que aquest tipus d'esdeveniments posen en valor tot el bo que en tenim al territori català. I el calçot de Valls és un dels productes emblemàtics que en tenim en el nostre país.